El govern espanyol ha fet un decret que podríem dir que és el decret de la patada en la porta digital, en el qual, per evitar que el govern de Catalunya pogués decretar la identitat digital, és a dir, qui és qui, acreditar-se qui és qui, ha fet un decret en el qual obliga a tot ciutadà a que el seu únic document digital sigui el carnet d'identitat. A més, obre la porta a la intervenció política, a la intervenció policial, sense manament judicial, de totes les nostres comunicacions. Fins al punt de que si no els agrada el que ens diem per internet, o ens diem per WhatsApp, o ens diem per telèfon, poder tallar la fibra òptica, poder tallar la fibra de telecomunicacions. La primera intervenció de repressió ha estat justament a intentar i a realitzar el tancament de les pàgines webs relacionades amb el tsunami democràtic. El tancar aquestes pàgines webs, que realment no és tancar, sinó que quan demanes per aquesta pàgina et reenvia una pàgina de la Guàrdia Civil, en aquest moment és una de les coses que tenim denunciades a la Unió Europea. El que hem fet nosaltres ha estat, amb l'antecedent dels partits pirates, és fer una denúncia contra l'Estat espanyol i també contra la Unió Europea, en el sentit següent: mirin, tot el tema de telecomunicacions ja no és de l'Estat espanyol. Tot el tema de telecomunicacions és sobirania de la Unió Europea. Per tant, si algú ens ha de trencar les comunicacions, aquesta és la Unió Europea, no l'Estat espanyol, que ja ha cedit, en aquest cas a canvi de diners, ja ha cedit la seva sobirania. Això tenim un antecedent, que és l'1 d'octubre, en el qual va passar el mateix amb les webs que reproduïen la web de la Generalitat, i vam denunciar també la Unió Europea, i a l'Estat espanyol va tindre de plegar veles i ens va tindre de tornar les webs de la Unió Europea. Més tard, és cert, però ja havíem creat l'antecedent. I molt probablement, com que ja hi ha un antecedent, possiblement hi hagi una intervenció contra el govern d'Espanya que podria ser tant en forma d'una sanció econòmica, que en aquest cas, lamentablement, la pagaríem entre tots, com el cas d'obligar a reconèixer públicament i a fer una norma que eviti aquest tema. Nosaltres estem buscant aquest segon camí, però aquest segon camí no serà avui. Aquesta acció està sortint des del Partit Pirata de Catalunya, però també amb el suport de tots els partits pirates de tota la Unió Europea. Això és important perquè ens permet tenir una veu qualificada a dintre de l'Europarlament i a dintre de la Comissió Europea per defensar precisament el que entenem que són la privacitat més bàsica d'un ciutadà, que és la seguretat de les seves telecomunicacions. En aquest moment s'han plantejat ja dues preguntes europarlamentàries fetes pel eurodiputat Manu Pineda, de Izquierda de los Pueblos, amb el suport dels Verds ALE, que és on està Pirates, i també estem plantejant una segona denúncia perquè aquest reglament els dona permís per mirar el teu router. És a dir, si el router és de la companyia, poden mirar el teu router. Això vol dir que totes les pàgines web que busquis, totes les comunicacions que facin, ells les poden monitoritzar. Bé, en primer lloc, el que nosaltres aconsellaríem és passar de les grans empreses de telecomunicacions
a les empreses de la comunicació local. Hi ha molts ajuntaments que tenen, molts municipis que tenen empreses de telecomunicacions locals i no hi ha res millor que ells per assegurar la privacitat de les teves comunicacions. La segona idea és ja li he donada, que és que el teu router de comunicacions i la teva wifi siguin pròpies. Perquè, clar, si resulta que el govern pot monitoritzar les wifis de Telefònica i les wifis de Vodafone, doncs l'interessant és no tenir ni wifis de Telefònica ni wifis de Vodafone. I en tercer lloc, tenir molt clar que en un moment com el que estem ara, tenir compte amb el que diem i amb el que deixem de dir. Perquè moltes vegades una de les eines que s'ha vist que utilitza el poder és treure fora de context les teves manifestacions. I això és molt important. Abans de dir una cosa, pensar-ho 15 minuts. Tor serveix, DuckDuckGo com a buscador serveix i Gmail no serveix, perquè Gmail està en mans de la CIA nord-americana, les comptes de correus han de ser privades, han de ser d'un servidor local o d'un servidor conegut i utilitzar en la mesura del que possible les comunicacions encriptades. Utilitzar Telegram, perquè Telegram, els servidors de Telegram no estan als Estats Units, anar tenint tota una sèrie de precaucions i, sobretot, compte, molt de compte i no dir coses de les que després es puguis arrepentir.